soc Elias Plana, impressor bibliòfil, nascut a Olot i resident a la ciutat de Barcelona, a Catalunya. Vaig participar en el concurs d'art gràfic convocat per l'Associació Internacional Duana de les Arts, AIDA, guanyant el segon premi en la categoria d'Anna Bront. A l'obra vaig voler destacar el temps en què va tocar viure a l'escriptora. Una Anglaterra industrial, grisa, fosca, on els drets feministes eren nuls i on el fet de tan sols escriure ja era una lluita constant. La figura d'Anna està al centre de la imatge, amb una mirada serena, amb un mig somriure als llavis. Els fums de les xemeneies de les fàbriques, o potser una tormenta que s'acosta, emmarquen el seu cap, deixant-li una àurea de llum. La tècnica que vaig utilitzar va ser la de la xilografia al burí, tècnica que permet aconseguir un gran detall creant textures i un joc de sombres molt precises. Vaig imprimir la matriu amb una premsa plana cilíndrica, de la marca Correx. Només em queda donar les gràcies a l'associació AIDA per l'iniciativa d'aquest nou concurs i al jurat per valorar el meu treball.